Uep! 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 Com anem? Soc el doctor Recordar i avui seqüenciem. Seqüenciarem amb aquesta meravella tecnològica feta encara per humans i per a humans, el Digitact. Una caixa de ritmes, groovebox i sampler. Li donarem play i començarem amb el característic patró de 16 passos que conforma un compàs musical i afegirem un bombo marcant cada negre. Aquest primer dibuix és ben il·lustratiu sobre la graella de 16 passos. A continuació hi farem una variació. Així mateix. I comencem a dissenyar un primer patró amb un bombo marcant aquest ritme. Com veieu és senzillíssim, Refem el dibuix inicial. Com veieu el dibuix s'encadena en bucle. També ho podríem il·lustrar amb un diagrama circular. I aleshores quedaria dibuixat així. Realment no té cap secret. A continuació hi posarem un so de caixa, bombo i caixa. Per exemple, així. El 3, el 7, l'11 i el 15. Aquests són els sons predeterminats del Digitact. Més endavant ja ho editarem, si un cas. Això és sense la caixa. I tornem a posar la caixa. Facilíssim. Tenim dues pistes d'àudio sonant. Ara farem el mateix amb un Charles, el hi-hat. Un so de Charles tancat. I dibuixarem un patró a saco. Així mateix. Que fàcil. Un últim retoc i així. De moment la cosa queda així. Ara hi posarem un picar de mans, uns claps, el so d'un sol aplaudiment. I així de fàcil, ja ens serveix. De moment hi hem introduït 4 pistes. Aquesta caixa de ritmes ens permet programar patrons de ritme de fins a 8 instruments. És una caixa de ritmes digital de 8 pistes d'àudio. Antigament les caixes de ritmes només permetien 16 passos i avui en dia les possibilitats són majors. Amb el Digitact podem treballar amb fins a 4 compassos, de manera que les possibilitats de programació permeten dissenyar patrons rítmics més rics i més variats. Anem a veure-ho. Exactament així. 1, 2, 3 i 4. 64 passos en 4 compassos. En el Digitact, aquests 4 compassos es seleccionen per mitjà d'aquest botó que passa per les 4 pàgines del patró rítmic. Sí, aquest. Per tal de restar-li rigidesa, li en farem una sèrie de variacions. Primer de tot, retocarem el bombo. El primer compàs no el tocarem. El segon i el tercer el buidarem una mica. I el quart li donarem una mica d'èmfasi. Així, molt bé. Ara farem el mateix amb la caixa. La deixarem gairebé igual entre el primer i el tercer compàs. I de fet li donarem un retoc al final del quart compàs. Així. Xa, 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 xa. Ara és l'hora del Charles, el hi-hat. Sí, el Charles és aquí, en la pista del tom. Tant és la pista, es poden configurar els sons amb tota llibertat. Així és com teníem el patró amb el Charles abans del retoc.
I així és com tenim el Charles. Molt bé. El buidarem en el segon compàs, de manera que el primer i el tercer quedaran igualets. I molt bé. I el darrer compàs de la frase rítmica el farem semblant al segon compàs, però amb una modificació final. Stop! Stop! Molt bé. M'agrada que les meves mans em facin cas. I ara piquem de mans. I pel que fa al picar de mans, li farem un petit retoc al final de la frase en el quart compàs. I au, no té cap secret. Ara ho veurem. Tot plegat és realment senzill. No té cap secret. Hem programat esdeveniments musicals, àudios de bombo, caixa, Charles i picar de mans. Hem programat un primer patró de 16 passos sense variacions, que ara tornarem a escoltar. Aquesta és la modificació i ara. I després hem donat forma a un patró més complex de 4 compassos i 64 passos que ens ha permès donar al ritme una miqueta de groove. Groove! Aquest concepte sense traducció vindria a expressar la sensació intuïtiva que produeix un patró rítmic. Per altra banda, donar-li groove a un ritme programat i dissenyat amb una caixa de ritmes és aconseguir d'alguna manera humanitzar i donar, per així dir-ho, ànima a l'automatisme. I pel que fa a les caixes de ritmes, les que s'anomenen Groovebox són les que permeten interactuar i modificar el patró en directe i que suposadament permeten una certa interpretativitat i que ajuda a donar groove o swing al ritme. Però res de l'altre món, de moment només hem articulat les funcions més elementals del Digitech i aquest patró rítmic encara té moltes possibilitats de groove pel davant. Ei, hola, encara estàs veient el vídeo? Bueno, és que ara són com les 3 de la matinada i... Bueno, només era per dir-te que ja falta poc, Ja quasi estem acabant. Bé, i a continuació seqüenciarem amb l'Akai MPC Live i en companyia també del benvolgut assegurançatòrix. Ell sempre sap on posar la nota. Les MPC Music Production Controller són una sèrie de caixes de ritmes i samplers que es produeixen des de 1988. Hip-hop, electrònica o trap són gèneres musicals amb molta influència de les MPC. Posem en marxa el seqüenciador i col·loquem un bombo a les negres. Però el nostre patró d'avui en realitat és el bombo als passos 1, 5, 6, 9 i 12. Com veieu, el flux de treball és més dinàmic amb aquesta interfície gràfica d'usuari que incorpora una pantalla tàctil i les possibilitats d'edició es troben més a mà. Fem un últim retoc al bombo. Molt bé. I a continuació proseguim amb la caixa els passos 3, 7, 11 i 15. I farem el mateix amb el Charles, que també havíem dibuixat en el nostre patró rítmic d'avui. I en lloc de picar de mans hi posarem un rimshot i ens hi podríem estar hores i hores buscant d'entre les llibreries de sons, entre sons acústics o electrònics. Les possibilitats són infinites. I bé, ja ho tenim. Primer hem seqüenciat amb el Digitact i ara amb l'Akai MPC Live.
I no marxeu encara, que al final hi ha sorpresa! I aquest d'aquí és l'OP1. Aquesta andròmina és prodigiosa. És un sintetitzador, caixa de ritme, sampler i seqüenciador digital nascut l'any 2011. Aquesta graella que hi ha a la pantalla és una de les seves opcions de seqüenciador. I aquesta seria la seqüència amb les 2 pistes, com si fos un bombo i una caixa. Li afegim a continuació un clic al qual li atribuïm funcions de Charles i han acabat aquest so abonyegat per tancar el patró rítmic que hem programat en 4 seqüenciadors ben diferents entre ells. Bé, i això és tot per avui. Ara, per acabar, toquen uns minuts musicals. Fins la propera!